Xavi Torres amb les alineacions, un canvi d'última hora en la formació oficial que presentava fa mitja hora l'Espanyol per la lesió de Velasco. Així és, entrant el senyor David García i al fons de la llana del dorsal número 3, Gorka serà el porter, a la defensa Chico Marc i la Cruz i precisament David García, Costa i Moisés al mig centre, Rufet de Rius García i Coro. A la mitja punta, Mardiani serà de la referència. Són 8 dels 11 que va guanyar Ali Borja.